Digui. Què heu vist el programa de la Festa Major? Que xulo, que bé! 10 hores de música al YouTube amb 20 grups diferents de per aquí Mollerussa. Buah, quina passada! Recordeu l'any passat que vam parar de ballar? Vam riure molt, eh? I també vam beure molt. Cubat amunt, cubat avall. Vinga, alcohol, alcohol, alcohol! Aviat me'n recordo de l'endemà. No ens podíem moure, eh? No estem acostumades, no. L'endemà, nen, és un cap com un bombó, eh? Estàvem fatal. Mujer fatal, siempre con problemas. Mujer fatal, siempre con problemas. És que havíem estat molt bons. Ens ho vam passar tan bé. Wow. I me'n recordo quan vam tocar la meva cançó, Momentazo! A buscar i de robar-me l'aire. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Brutal! Bé, aquest any serà diferent, noies, però també la podem enviar des de casa, no? Oh, tant que sí! Bona festa, Major!